Doncs mira, nosaltres ens vam conèixer a l'Institut del Teatre, som érem una promoció de teatre musical, de l'opció de musical de l'Institut, i vam començar a treballar junts, a veure que teníem una manera de treballar molt comuna, una manera de pensar molt semblant. Vam fer un taller de teatre musical que es deia No hem vingut pas per fer-nos esbroncar, i llavors vam començar, vam guanyar el Premi de la Mostra de Barcelona i vam començar a dir, ens entenem, ostres, per què no creem una companyia pròpia? I vam ficar el nom de Gos Teatre i vam crear la companyia. Llavors, l'últim projecte de final de carrera va ser el Rudigor, va venir l'Ever Blanchett del Versus a veure'ns, li va agradar i vam estar 7 mesos al Versus, allí amb el Rudigor. Les coses van anar superbé i sí, vam tirar endavant fins ara, que portem 4 espectacles a la motxilla i molta il·lusió per seguir endavant tot el temps que faci falta i més. Jo penso que nosaltres som una companyia que tenim molta frescura, que seria un dels adjectius. Som joves tots i llavors portem com aquesta mena de gamberrisme que porta la joventut i les ganes de fer coses diferents. Frescor seria una cosa, cohesió seria una altra, perquè ho fem tot entre tots, treballem d'una manera molt artesana i això fa que tots estiguem tots en una, no? I llavors, la tercera seria, què seria? Creativitat. Creativitat i humor. Doncs la cultura engloba moltes coses, però pel que a nosaltres respecta, clar, sobretot són les arts escèniques, tot el que té a veure amb la creativitat, amb l'art i així, però clar, també són moltes altres coses, com pot ser la gastronomia, els costums d'un lloc, moltes coses, no? Llavors una cosa molt àmplia, però nosaltres ens ho plantegem des del punt de vista que la cosa cultural ha de ser una cosa creativa i que busqui alguna cosa més, no? Una cosa una miqueta més. Intentar disparar a la lluna per tocar una farola, no? I el que ens trobem principalment és que no tenim cap mena d'infraestructura i això vol dir que no tenim local d'assaig, no tenim un lloc on guardar les escenografies, les coses, no tenim ni tan sols una furgoneta, no? Com qui diu, per allò. Llavors vol dir que totes aquestes coses, per cada producció, ens hem d'espavilar molt, no? I potser això seria principalment, jo crec, el que ens fa falta més, una infraestructura més sòlida o ajudes per tenir llocs on poder crear, perquè tot el que depèn de nosaltres, que és el treball, les ganes i això, ho posem nosaltres, però a vegades ens falta aquesta ajuda, diguéssim. Ara mateix ens pilles en el moment més dolç perquè acabem d'estrenar l'últim espectacle al TNC, a la Sala Gran, on ja vam estar fa 2 temporades amb la Casa Sota la Sorra i ara, doncs, fa just una setmana hem estrenat a la Sala Gran en horari per adults, per tots els públics, un projecte en el qual teníem molta il·lusió perquè era fer un pas endavant a nivell d'infraestructura d'espectacle molt més gran, amb només un músic, que normalment ens acompanya el Francesc Mora al piano, aquí volíem més músics, involucrar també a més gent en el projecte artístic, en el so, l'il·luminació, l'escenografia. I llavors, en principi ens ha sortit bastant bé, les crítiques són molt bones, només portem una setmana, però estan bastant bé de públic i així. I a més es veu que tindrà una miqueta més de vida després del TNC perquè ja estem en contacte per anar a Madrid a fer temporada i hi ha programadors que s'estan interessant per fer gira per Catalunya, és a dir que... I no deixem tampoc de fer els altres espectacles que tenim, el Rudigor, el Joan Sense Por o la Casa Sota la Sorra. Tenim alguns bolos també i llavors continuar amb la mateixa línia.